L'èxit, les victòries i bons resultats, les millores, el rendiment i la glòria, només s'aconsegueixen amb sacrifici, constància i esforç. Les ajudes són trampa. Sé jo, tranquil, no m'he de preocupar. Un control antidopatge, avui en dia, no és més que un procés perquè puguem competir tots en les mateixes condicions. El procés de control comporta unes responsabilitats, però també uns drets. Rebuda la notificació, vaig directament a l'estació de control de dopatge. Fins al final del procés m'acompanyarà una escorta. El primer que he de fer és donar la informació perquè l'agent de control de dopatge pugui omplir el formulari. També m'ofereixen un assortiment de recipients precintats individualment per a la presa de mostres d'orina. D'aquests n'he de triar un. Durant aquest moment, he de proporcionar una visió sense obstruccions. L'agent de control, que és del meu mateix sexe, comprova la sortida d'orina. Un cop he acabat, he de triar un kit per a la recol·lecció i enviament d'aquestes mostres. Aboco l'orina al recipient B fins a la línia marcada. Després omplo el recipient A i deixo una petita quantitat en el pot de la recol·lecció. Precinto els recipients A i B i comprovo que no es puguin obrir. Les mostres per analitzar han de quedar tancades en dues bosses segellades i les deso dins la mateixa capsa del kit. El darrer pas és signar el formulari. Abans, però, dono informació sobre els medicaments o suplements que he pres recentment. Penseu que hem d'informar sempre al nostre metge i explicar-li que som esportistes. Quan haguem de prendre medicaments, si aquests contenen substàncies prohibides, es pot demanar una autorització d'ús terapèutic. Finalment, puc afegir-hi comentaris o inquietuds. Un cop d'acord, el signo. Les mostres s'envien de forma segura a un laboratori acreditat per l'Agència Mundial Antidopatge. Els resultats els rebrà l'Agència Andorrana Antidopatge. Així de fàcil. El procés de control és un gest necessari per la integritat de l'esport. Juga net i digues no al dopatge.